francès per cases acabo de fer 11 anys i em disposo a xutar el penal més important de la història del Pla d'Alt. És un dissabte de al matí i fa moltíssima calor. Col·loca la pilota al punt del penal, estic al davant del porter, el miro finalment, és un noi molt alt i molt ros, amb gorra, porta una samarreta i uns pantalons de color carbassa, que crec que és un de bon veure des de quilòmetres de distància. I també em mira desafinador com si m'hagués d'intentar si tis a través aleshores sota sento el brogit a la graderia. Sara i la nova amiga. Hi havia una vegada una xiqueta que es deia Sara. Vivia a Marroc. Tots els dies anava al parc. El seu joguet preferit era una nina. Un dia Sara va perdre la nina. Se la va oblidar al parc. En això, una altra xiqueta que es deia Mireia va trobar la nina i la va agafar. Quan Sara va arribar a casa, no va trobar la nina dins de la motxilla. Ella es va posar molt trista. Aleshores, el seu pare va pensar que per a trobar-la podrien posar cartells. Al dia següent, Mireia va veure el cartell. Es va posar molt trista perquè sabia que havia de tornar-li-la. Però a ella li agradava molt també. Va parlar amb el seu iaio i li va dir que la tornara. Al dia següent, Mireia va anar al jardí de Sara per a donar-li la nina. I així ho va fer. Però es va posar a plorar. A Sara no li agradava veure a les xiques plorar. Sara li va dir, espera! Tinc una idea. Si vols, podem compartir a la nina Paula. A Mireia li va agradar la idea. I a partir d'aquest dia van ser molt amigues. Conte contat, este conte s'ha acabat. Adeu! L'endemà l'Ina s'alça de molt bon humor. Es mira a l'espill del tocador i per primera vegada el seu reflex li agradava. Veia alegria i optimisme a la cara. Les pigues li semblaren gracioses i els cabells màgics. Un drac feroç i pudent espantava els habitants d'una vila. S'amagava en una cova prop d'un estany i quan tenia gana anava volant fins les muralles. La bèstia menjava carn i havia no quedat ni una vaca, ni una ovella, ni una cabra i encara bramava de gana. Van començar a triar cada dia una persona perquè el drac se la mengés i deixava en pau a les altres. I qui ha tocat avui? Preguntaven els veïns i les veïnes. A la princesa? Va dir un xiquet. La princesa, encara que estava espantada, va anar molt decidida fins a la cova del drac. La bèstia festigosa fas pudor, va dir la princesa. Doncs tapat el nas va respondre el drac i es va preparar per emprenar-se a la jove. De cop volta va aparèixer un cavaller, em dic Jordi, i he
a salvar a la princesa. El drac empipat va a atacar el caballero y va a comenzar a lluitar un feroche. Un drac escupía flames, pero Sant Jordi no tenía por. Sant Jordi va a enfonarse en la seva llança al drac y el monstruo va a quedar ben mort a la tierra. Ya no he de tindre por d'aquesta bestia. Ya la sang del drac van a ser roses brillantes y boniques. Los habitantes de una villa van quedar felices collint roses de roser y les va a regalar. Ven, a Sant Jordi se'n va anar lluny sobre el seu cavall blanc i tothom va cridar: visca Sant Jordi, que ens va ajudar el drac, visca. Sabeu quin conte és? Carai, no era! Una família de peluses que vivien en una casa violeta. Avui començava la mudança de la casa groga. Pelusen va guardar els seus joguets a la seva motxilla. Pelusen estava molt content. La família Pelusa va portar els seus maletes en la caixa. Pelusen bufava i bufava, omplint els globus. Pelusen va tindre una idea. La família Pelusa va ficar la caixa per a la mudança. Va anugar els globus per poder pujar. Pelusin li va dir adeu a la seu casa blanca. Casa violeta. Veía la casa roja, la casa verde y la casa blava. Pelusín va a sentir un lloró. Un lloró. Va a mirar. Un globus estaba pinchado. La caixa va començar a girar, pujava i baixava. La família Pelusa cridava: socorro! Pelusín va saltar el globus punxat. Mamá Pelusa y mamá y papá Pelusa estaban marechats. Pelusín va a soltar els globus per a baixar. La família Pelusa i havia arribat a la casa groga. Dicorten. El pare ens va anunciar molt emocionat: ha arribat el moment de vestir-nos com a autèntics cowboys. Quina pinta que fèiem! Els tres nois anaven vestits
I exactament igual, el pare, el meu germà i jo. Botes de cuir fosques, pantalons negres, camisa blanca, armilla negra, mocador marró al coll i barret de cowboy. La Carme, la Maria i la Susana també anaven iguals, idèntiques totes tres. Normalment prenia una dutxa ràpida, però aquell dia sentia la necessitat de prendre un bany relaxant amb sals aromàtiques i tot mentre es banyava anava meditant sobre què podria dibuixar. El contacte amb l'aigua li feu pensar en uns univers marítims ple de fantasia. Era matinada de desembre i jo estava roncant ben calento dins del meu llit. Però de sobte va sonar el telèfon. Rings, ring, ring. Vaig obrir un ull, després vaig obrir l'altre. Després agafar l'aparell i vaig badallar mig adormit. Sí, el meu nom és... La xiqueta i l'home. Hi havia una vegada una xiqueta que era molt, que estava molt maleta i desesperada, ja que cada dia sentia pitjor i més malalta. Quan veia de la finestra de la seva habitació les fulles de l'arbre que havia en el jardí que es caien i cada vegada més, però un dia es dona compte que es van caure totes menys una. Inclús amb el pas del temps, les estacions, la xiqueta es va recuperar per complet. Un dia, quan va eixir de sa casa per primera vegada després d'una llarga enfermedad, va descobrir que l'arbre no era de llar, sinó que estava fet de plàstic per la seva germana per a tornar-li l'esperança en ella i va decidir plantar un arbre de veritat. La calma és tranquil·la com els arbres, lleugera com una fulla al vent. Quan estàs en calma, respires a poc i profundament. Et sents en pau. Aquestes són les teues emocions. Cadascuna té un color diferent i endreçades funcionen millor. Veus que bé? Ja són cadascuna al seu lloc. La por és covarda. S'amaga i fuig com un lladre en la foscor. Quan tens por, et tornes petit i poca cosa, i creus que no podràs fer el que se't demana. Pot ser perquè la vida no és una successió de cicles que s'empaiten i s'encavalquen els uns amb els altres. Sempre que acaba l'any, sentim la necessitat de fer balanç, de mirar enrere, d'agafar aire, de voler tornar a començar. Ara sí, de veritat, la màgia prodigiosa dels principis. Però a base de cops i ensopegades, anem aprenent que la fe en els bons propòsits només serà tan forta com ho sigui la nostra voluntat i perseverència. I que enlloc no està escrit que enguany les coses hagin de ser millors ni pitjors. Ho veus? Va dir el vaquer somrient infeliç. El teu somni està fent realitat. Estàs volant. Sóc un xoguet, però no et preocupes. Sabré aterrissar. Sorprendentment, els dos amics aterrissen en una caixa que estava al costat del xiquet. El xiquet es va posar molt content. Mamà, mira, els xoquets estaven així. Clar, on tu els vas deixar.